Aquest ram de núvia està realitzat per la Julia Telechea. També el que denominem un bolso floral. En aquest cas, la base, l'estructura, és una bola d'esponja floral on s'ha anat clavant tot el treball floral. Tenim la següent perruca floral. El seu títol és Pushmi Maki i la seva autora és la Anna Brogi. Realitzat també a partir del casquet de guix, en el qual s'ha incorporat una bola d'esponja floral que s'ha forrat amb espidistre. El següent treball és un barret realitzat per una exalumna de l'escola, ella és l'Anna Hernández, i porta per títol Estel Floral. Està realitzat amb una base de tela metàl·lica i la flor està enrolada a sobre d'aquesta estructura. Aquest barret ha estat confeccionat per la Laura Tubau i el seu títol és Flor d'estiu. És una estructura realitzada en mèdula i la incorporació dels materials florals ha estat feta en tècnica mixta, tant collarets com garres. Aquí tenim una perruca que porta per títol Baudry i la seva autora ha estat la Maria Bolaña. De núvia, realitzat per l'Alba Méndez, la tècnica del fetller. De núvia, o en aquest cas, de nuvi, per què no? Ram de núvia de la passarel·la està realitzat per l'Alba Méndez. Estic molt